Dijous de vaga a Fonosa. Es tracta de la primera vaga convocada pel Comitè d'Empresa contra la política d'externalitzacions que ha iniciat aquesta companyia metal·lúrgica d'Òdena. Des del comitè denuncien que un 35% del producte està externalitzat i volen que deixi de ser una pràctica habitual. Les externalitzacions afecten la producció, però també el personal contractat, que s'havia reduït els darrers temps. El motiu de la convocatòria de vaga atén principalment a una situació que s'està donant molt dintre de l'empresa, que és l'externalització de producte propi de Fonosa i també l'externalització de mà d'obra que està fent minvant i disminuint la plantilla actual de Fonosa. Fa 3 anys en teníem una mitjana de 340 treballadors i a data d'avui en tenim 285 i el que estem veient és que l'empresa cada dia més potencia l'externalització de tant del producte propi com de la mà d'obra complementària, reduint departaments com pot ser el manteniment. Després tenim un altre problema afegit, que és la falta d'inversió, que conlleva a l'empitjorament de les nostres condicions laborals, tant en condicions laborals com en matèria de seguretat i de salut. Des del comitè d'empresa ja han avançat que les aturades continuaran els caps de setmana perquè volen evitar que Fonosa recuperi les incidències de la vaga amb un augment d'activitat els dissabtes i diumenges. La vaga dels caps de setmana s'ha convocat de manera indefinida. El fet de convocar-la als caps de setmana és perquè hi ha molts treballadors que la mateixa empresa pressiona perquè vinguin a treballar en amenaces, en algun cas, no en tots, però a vegades, perquè vinguin a treballar als caps de setmana per produir, perquè les màquines puguin continuar fonent peces. Val? I la plantilla es va dir, diu, això també ho hem d'aturar, perquè si convoquem nosaltres vaga entre setmana i els caps de setmana, l'empresa aprofita per reduir o minvar el mal que li pot fer la vaga. Llavors és quan la nostra pressió mitjançant la reivindicació convocant vaga queda reduïda. Segons el comitè d'empresa, el seguiment de la vaga ha estat del 100% entre tots els 285 treballadors. Hem de donar gràcies a tota la plantilla de Fonosa. Vull agrair públicament a tota la plantilla de Fonosa el seu recolzament abans i el dia de la vaga. Abans, perquè ha sigut la plantilla la que ens ha portat avui a estar aquí davant de la porta i expressar el nostre malestar a una direcció que no entén les nostres demandes, hem d'agrair perquè l'èxit ha sigut rotundo. No ha entrat cap treballador d'una plantilla de 285 treballadors i això s'ha de remarcar i s'ha de ressaltar. Durant aquest dijous al matí, primer dia de vaga, una 50ena de treballadors s'han concentrat a l'exterior de Fonosa.